una liana, porta una lata sol y una americana. Tu mare tira pell, les també demanaràs. Tots sabem què porta dins, és justo que es m'ho demanat. Arriba Star, Grupo Paulus. M'han dit que trafiques amb el millor grup de Fantalunya. Però no m'ho crec. Tu ets un pèl canyes, un capsigrany, un bocamoll com qualsevol altre. Però es pensa que és la merda i no arriba a pet. Mico dels pebrots! La ciutat és meva i el grup ha d'estar sota els meus dominis. Queda clar? Thank you.